Exercicis d'extremitats inferiors estirats al llit. Fem glutis, aixecant el cul de la llitera. Protegim l'esquena doblegant una cama i aixequem l'altra, que és la flexió del maluc. També farem ABD, abducció i adducció del maluc. També farem doblegar el genoll i estirar el genoll. També farem flexoextensió de turmells i també farem isomètrics de quàdriceps, que és apretar el genoll contra el matalàs, de manera que fem força amb el quàdriceps sense moure l'articulació. Exercicis d'extremitats inferiors amb el pacient assegut a la cadira. Fem sèries de 10 repeticions. Com que són fàcils i breus, si el pacient en té més ganes, en pot fer més. Fem l'extensió de genoll, fem la flexió de maluc, fem la separació i ajuntar les cames, que ho podem fer unilateral o bilateral, separar i ajuntar. I també farem la flexoextensió de maluc. Exercicis d'extremitats superiors asseguts a la cadira. Els podem fer amb els dos braços a la vegada o primer un braç i després de l'altre. Farem sèries de 10 repeticions, però si el pacient ne vol fer més, ne pot fer més, perquè són fàcils i no cansen. Farem la flexió de l'espatlla, l'extensió de l'espatlla, la ABD i la ADD. En acabat, la ABD i la ADD horitzontals, que és juntar i separar. En acabat farem la flexoextensió dels colzes. Farem l'exercici dels punys. Treballarem la mobilitat dels canells, la pronosupinació i la flexoextensió. Després també treballarem obrir i tancar el puny i també treballarem la mobilitat fina, que és fer les pinces, una vegada amb cada dit. Exercicis d'extremitats inferiors estant de peu. Fem agafar el pacient amb un pla estable per tant que no es desequilibri. Farem sèries de 10 repeticions. Flexió de genoll i de maluc, abducció i adducció de maluc, gatsonetes, procurant que mantinguin l'esquena recta i flexoextensió de turmells.